Bé, les llums i les ombres. De què us parlaré? No us parlaré estrictament de demolingüística, us parlaré, diguem-ne, he fet tota una sèrie de reflexions que considero que venen al cas per parlar-vos d'això, d'un apartat de bones notícies i un apartat de males notícies. Elements d'esperança i elements de preocupació. La meva xerrada tindrà, per tant, dos vectors. Un, intentaré posar-vos de més bon humor i preparar-vos per a les males notícies, després entrarem a avaluar una mica més ja des del punt de vista demolingüístic, això sí, la realitat actual. Tot plegat d'una manera telegràfica, pot ser una mica frenètica fins i tot, perquè hi ha tantes coses que es poden dir sobre aquesta qüestió que ens ocuparien hores i hores i hores. Per tant, hauré de fer flaixos, i com que faré flaixos, ho he preparat via PowerPoint. Jo sé que són temes que necessitarien més de detall, i per tant, quan fas una xerrada generalista sempre vas en detriment del que és una exposició rigorosa. Passeu-m'ho per alt, tingueu present quin serà el to que utilitzaré. A més a més ho faré, diguem-ho així, recollint les paraules de, crec que era el Xavier Ferrer, ho faré per a persones que ja saben i per tant aprendreu poc, o una mica aprendreu, però en principi sou gent ja vinculada al món de la llengua i a les seves preocupacions, cosa que em fa estar especialment tranquil. Per tant, començo una mica pel títol, on hi ha dos conceptes que és la normalitat lingüística i catalanofonia. I la comunitat lingüística. Normalitat lingüística. Mireu, no parlaré de tant de normalització lingüística com de normalitat lingüística, que és un concepte que darrerament intento fer circular. La normalització lingüística ha entrat, diguem, en un declivi terminològic perquè està tan rebregat que no sabem ben bé allò que vol dir. Jo sí que intentaré dir-vos què és per a mi la normalitat lingüística, perquè també és un concepte polisèmic. La normalitat lingüística, fixeu-vos que segurament és diferent per a tots els que sou aquí i no cal dir per a gent que és a fora, d'ideologies absolutament diferents. Jo sí que vull dir-vos quina és la normalitat, l'horitzó de normalitat lingüística que m'agradaria assolir. I és bàsicament la preeminència de la llengua catalana en la comunicació formalitzada, és a dir, en tot allò que es deriva de l'administració, ensenyament, mitjans de comunicació, al nostre abast, però també la preeminència en la comunicació interpersonal vinculada a la privacitat. És a dir, en aquella llengua que marca el paisatge del carrer, la llengua al carrer. I per tant també voldria una preeminència que el català en definitiva fos aquesta llengua de cohesió social, aquesta llengua aglutinadora en termes de societat catalana. Aquesta és la meva normalitat. Per tant, tot allò que jo diré aquí ho hem de contrastar en relació amb aquest horitzó. Si fos una altra, les perspectives segurament serien analítiques, anirien per una altra banda. Per tant, normalitat és això per a mi, la catalanofonia, un altre terme que he introduït darrerament a propòsit d'aquest llibre, precisament, de la catalanofonia, una comunitat del segle XXI a la recerca de la normalitat lingüística. La catalanofonia, una imatge semblança de la francofonia. Entenc una comunitat lingüística on d'alguna manera podíem parlar d'una veritable comunió d'interessos entre les seues parts. Una comunió d'interessos que desidentitzaria globalment la llengua, alerta, perquè per a mi la catalanitat és una cosa i la catalanofonia és una altra. I, en definitiva, estem parlant d'un territori que comparteix una mateixa llengua, però que, a més, aquesta llengua la utilitza, i la utilitza efectivament. És una comunitat comunicativa, hauria de ser una comunitat comunicativa, en definitiva, on el bastió cultural hauria de ser central. Aquesta és la meva anàlisi del que és la catalanofonia. Tingueu-la present, perquè aquí al darrere també hi ha qüestions identitàries evidents. I fixeu-vos el que us he dit. Si realment volem fer una comunitat lingüística haurem d'agafar-nos als factors interaccionals a l'hora de definir-la i no als factors simbòlico-actitudinals de base més identitària. Quan nosaltres vulguem traslladar concepcions identitàries a la definició de la comunitat lingüística, fixeu-vos que tindrem veritables problemes a l'hora d'assolir-la. Driblem-nos. Bé, aquesta és una primera entrada. I ara és quan falla la màquina. I no sé per què.
que m'havia equivocat de tècnica. Elements per a l'esperança. Bé, potencialitat demogràfica. Potencialitat demogràfica d'entrada. A veure, les llengües no les valorem, ja ho sabeu, pel nombre de parlants, només faltaria, entraríem en aquell discurs que us criticarà aquí extraordinàriament Moreno Cabrera, que entrarà, diguem-ne, en el nacionalisme espanyol parlant-vos d'aquest mite dels milions i milions i milions de persones que d'alguna manera donen una jerarquia de superioritat al castellà. No, diguem-ne, la demografia, a l'hora de valorar la dignitat d'una llengua, no té res a veure. Però en termes de mercat, efectivament sí que té coses a veure. En termes de mercat cultural és important. I nosaltres, fixeu-vos que hem de combatre la cantarella insidiosa que ens presenta com una mena de tribu que parla una llengua, una tribu irredempta, que parla una llengua d'escala de veïns. I no és ben bé això. Fixeu-vos que nosaltres som, en dades sobre habilitats, diuen que si vol una miqueta d'aire condicionat. Dades, grans magnituds. Grans magnituds de la llengua. 12,7 milions de catalanoentenents, en un marc general de 13,6 milions de persones que habiten els territoris de parla catalana, 12,7 milions de catalanoparlants, 10 milions com a xifra referencial de catalanoparlants. No entraré al detall sobre què considerem catalanoparlants, si realment les persones que declaren saber parlar català en un determinat percentatge el saben parlar realment. Bé, això se substancia a partir de 4,5 milions de catalanoparlants de llengua inicial. Ja dèiem abans, 4,5 parlants de llengua inicial, de catalans que tenen el català com a llengua apresa a la llar, per transmissió lingüística. Fixeu-vos, per tant, que aquí hi ha una diferència, després hi insistiré, entre els que som catalanoparlants de llengua inicial i els que l'han après, i per tant fan grossa aquesta xifra que ens porta als 10 milions. Esclar, això és important que ho tinguem present, perquè aquí la llengua ha tingut una capacitat d'atracció interessant. Només una vuitantena de llengües al món tenen més parlants, acreditat, diguem-ho així, per tota una sèrie d'elements estadístics que així ho reflecteixen. Esclar, només una vuitantena de llengües al món tenen més parlants. De vegades, en els auditoris en què jo faig alguna xerrada d'aquestes característiques, començo a preguntar, no ho faré aquí, quantes llengües hi ha al món? I sobretot a secundària, que preguntes a la gent, és que no saben quantes llengües hi ha al món. És a dir, jo tampoc ho sé. Però sí que sé que hi ha una xifra metodològica que utilitzem els lingüistes que ens diu que al voltant de 6.000 llengües al món. Esclar, el concepte de llengua d'escala de veïns o de tribu irredempta, quan estem parlant del top 80 llengües, certament no encaixa. És important desmuntar aquesta cantarella insidiosa de minoria lingüística. No ho som, una minoria lingüística. De cap de les maneres, cal que ho tinguem ben present. Fixeu-vos que de llengües al món, un 80% de les llengües al món, un 80% de les llengües al món tenen menys de 100.000 parlants. La norma al món no són les llengües amb molts de parlants. Per tant, tinguem-ho present, això. En el nostre entorn més immediat, a la Unió Europea, fixeu-vos que tenim més potencialitat demogràfica que el danès, el finès, l'eslovè, el letó, el lituà, l'estonià, l'eslovac, el maltès, no cal que us digui, una llengua oficial a Europa, una altra dissonància important, amb 400.000 parlants, però perquè és llengua d'estat. En canvi nosaltres, amb aquests 10 milions, no ho podem ser perquè no som llengua d'estat. A l'alçada, diguem-ne, del portuguès europeu, suec, txec, hongarès, grec, amb una demografia similar. Per tant, l'argument demogràfic no podem deixar d'utilitzar-lo, sobretot per dir que no som una llengua minoritària i perquè no som, per tant, som una llengua mitjana. Som una llengua mitjana. Aquesta és la nostra realitat al món. I això no tindria cap importància si no fos que ens ataquen i cal desmuntar-ho. Tinguem-ho ben present. Llengua de cultura, evidentment. Tenim una tradició lingüístico-cultural importantíssima, des d'una esplendor medieval que ens situava al bell mig de les cultures més importants que hi havia, fins a l'actualitat. Recordeu que la Fira de Frankfurt ens va permetre projectar-nos al món d'una manera diferent. Necessitàvem elements de projecció. I, òbviament, vam veure que era una cultura que feia molt de goig. Tenim una literatura de llengua normal,
En tot l'àmbit de la literatura catalana hi ha autors destacadíssims, com l'Andreu Carranza o la Soraya de Burgos. També n'hi ha alguns com el Jaume Cabré o molts altres més, que són una mica menors, que ens posen a la pista d'una cultura extraordinàriament lluïda. És una llengua codificada. Això que diga que és una llengua codificada potser podeu entomar-ho sense massa emoció. És que no totes les llengües tenen codificació. D'aquestes 6.000 llengües al món, de codificades, només n'hi ha unes 1.500. Estem parlant de grans xifres. Per tant, la llengua catalana és una d'aquestes llengües codificades, per tant, això vol dir que té la necessitat de mostrar-se comunicativament més enllà de la col·loquialitat i entrar, diguem-ne, a una modernitat que exigeix de totes aquesta comunicació formal, més formal. Dic hipercodificada perquè aquí tenim una de les pataques calentes actualment, hipercodificada en el sentit que el monocentrisme, és a dir, que caracteritzava la norma catalana, el fet de dependre d'un sol centre codificador, l'Institut d'Estudis Catalans, això s'ha vist alterat recentment per dinàmiques polítiques i per tant hem tingut des de l'any 1997 ja tenim l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que es gestiona, diguem-ne, del Sènia al Segura, la realitat normativa, amb, diguem-ne, conflictes, amb un cert xoc de legitimitats, perquè, diguem-ne, la legalitat està de la seva banda, i que inicia, diguem-ho així, una gestió de la norma complexa, que haurà de ser política per força. Fixeu-vos que ja des que Marcelino Iglesias a l'Aragó va voler posar en marxa la llei de llengües, ja es va haver l'intent de crear una acadèmia aragonesa del català. El Partit Popular, quan va entrar, va derogar aquesta llei nonada, en definitiva, i ja va proposar una acadèmia de la llengua aragonesa, on hi havia tot allò del Lapau i del Lapapit, i en parlarem en el seu moment. Diguem-ne, tenim una mena d'autonomització de la norma, sense gaire traces convergents entre els territoris. Farà falta molta política per resoldre aquesta qüestió. Presència de l'ensenyament. Tenim presència de l'ensenyament, òbviament, des d'una sèrie de models molt diferenciats. El model de conjunció lingüística a Catalunya, un model que és a la base, no en digueu cap dubte, que avui puguem parlar encara d'un horitzó de normalitat per a la llengua catalana a Catalunya, l'escola, el model de conjunció lingüística que emana de la immersió lingüística, precisament per això és el focus de conflictivització més important, perquè en tant que apunta a la normalitat, intenta ser, amb l'hostilitat legislativa que tenim, intenta ser desmuntat absolutament. Va des d'aquest model de conjunció lingüística al sistema, diguem-ne, que hi ha de manera alternada a les illes, segons qui governi, perquè a les illes cada 4 anys governa un partit diferent i la qüestió lingüística, en definitiva, és un ariet en totes les eleccions. En definitiva, hi ha des d'uns models que han anat canviant. A les illes, diguem-ne, hi ha un decret de mínims per als partits progressistes que el posen quan manen, que és un 50% almenys de vehicularitat del català, quan entren els altres aposten per allò que en diem ara uns models multilingües, que també n'haurem de parlar. Un model que també es va voler posar en marxa al País Valencià i que de fet va començar a iniciar-se però s'ha estroncat. El País Valencià el que hi ha hagut fins ara és un model de base ètnica que ha fet que hi hagi d'una banda, en funció de la tria dels pares, un model de, en diuen, línies en valencià o programa d'incorporació progressiva. Els programes d'ensenyament en valencià i que tenen el valencià essencialment, però no només com a vehicular, és l'únic programa que realment garanteix l'adquisició de la llengua amb una certa rigorositat. Després hi ha els programes d'incorporació progressiva on el valencià ocupa un lloc bastant subaltern. El gran drama de tots aquests anys ha estat que aquests programes no han aconseguit fer passar del 30% la població que hi ha als programes d'ensenyament en valencià. Per tant, clar, amb un ensenyament privat
que ocupa aproximadament el 35% de tota la població escolar al País Valencià, on el valencià és impermeable, hem acabat creant uns obstacles comunicatius importantíssims, on la normalitat lingüística certament no es veu per enlloc. I caldrà fer ara, amb noves conjuntures polítiques, nous lideratges, noves elits al poder, caldrà començar un camí que segurament serà lent i tortuós. Clar, no cal que us digui que a l'Alguer hi ha experiències concretes, la postura, a la Catalunya del Nord, amb una miqueta més de potència, hi ha les escoles Bressola, hi ha tota una sèrie d'experiències als altres territoris interessants perquè de cap manera poden tenir una veritable incidència en el capgirament de la situació de subordinació que té la llengua en aquests territoris. Bé, l'Andorra és un altre cas a part. Andorra, fixeu-vos que té una triple escola, l'escola andorrana de base catalana, l'escola espanyola i l'escola francesa. Si fins fa 5 o 6 anys hi havia un terç d'alumnat a cadascuna, és cert que a partir del 2010-2011 ja comença a desequilibrar-se a favor de l'escola andorrana. I aquesta és una molt bona notícia. L'escola andorrana, amb el català com a centre de gravetat, no com a llengua vehicular exclusiva, està guanyant terreny. Bé, això és l'ensenyament. Producció editorial de països normals, uns 10.000 títols anuals. Això és de cultura normal. És cert que tenim molts de llibres i pocs lectors. Tirades molt baixes i una situació en què no ens podem deixar enlluernar per les xifres generals. Però déu-n'hi-do el paper que té la llengua catalana en la cultura elitista, en la cultura més llibresca. Entre les 20 llengües més traduïdes al món, realment Frankfurt va fer que en un determinat moment es digués que el català era la desena llengua més traduïda al món, en un determinat moment. És molt difícil aventurar aquestes coses, ja s'estan testant informacions sobre aquesta qüestió, però en tot cas ens trobem en aquesta vintena de llengües més traduïdes al món, de totes. La 22a llengua amb més presència a internet. Quan la llengua es desterritorialitza, el català té una certa comoditat, s'hi mou còmodament. El català a internet té una presència molt important, en aquest lloc ho testimonia. També teníem dades de Twitter en estudis anglesos que ens situaven en el lloc 19è en català, etc. La xarxa ens és favorable, per dir-ho d'alguna manera. I tenim presència als mitjans de comunicació. Mireu, en uns territoris més que nosaltres. Aquí només se'n salven realment Catalunya i Andorra. En el cas de Catalunya, un mitjà de comunicació que ha agafat una empenta importantíssima i que el tenim ara actualment en l'ordre del 60% català i un 40% castellà, és la ràdio. El fenomen de la ràdio en català és importantíssim i és una mica el model a imitar. Difícilment podem competir en l'espai televisiu perquè hi ha tantes cadenes on no es contempla el català que ens hem de fixar en les audiències de TV3 o dels canals de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, que són unes bones audiències. Als altres territoris la cosa és dramàtica i per tant m'estalviaré de parlar-ne en un apartat de coses positives. Sí que vull destacar-vos que allí on la llengua catalana ha bastit una xarxa comunicativa molt important en el català i és clarament preeminent, és en la xarxa de proximitat. Tota la comunicació local, comarcal, el català hi té un pes importantíssim. I té un pes importantíssim que d'alguna manera ens permet gairebé equilibrar la balança amb aquest desequilibri que tenim, sobretot en l'àmbit televisiu, més generalista. Aquesta és una mica la visió que voldria fer-vos. Hem vist, per tant, una llengua amb un pes demogràfic a considerar, una llengua de cultura. Estatus d'oficialitat. És una llengua parlada a 4 estats, amb un estatus d'oficialitat exclusiva a Andorra, és l'única llengua oficial. Tenim la doble cooficialitat a les 3 grans circumscripcions de l'estat espanyol, Catalunya, País Valencià i Illes Balears. A l'Alguer
des que es va fer la llei de promoció i valorització de les llengües de Sardenya l'any 1999, es van obrir una sèrie de possibilitats per al català i per al sard, o possibilitats que no s'han explorat, entre altres coses perquè els sards, que són els que haurien de portar la veu cantant, no han tingut l'interès suficient per activar les potencialitats d'aquesta llei. En qualsevol cas, és un marc encara per explorar, el de la llei. No cal que us digui que l'estat francès la cosa és complicada. Ja sabeu que la llengua de la república és una, és el francès. I l'estat francès és una mica l'inventor d'aquell model que anomenem el model jacobí, de llibertat, fraternitat i igualtat. Igualtat vol dir tots la mateixa llengua, el francès. Esclar, sí que hi ha algunes petites experiències, l'Ajuntament de Perpinyà, el Consell General dels Pirineus Orientals, però, diguem-ne, la matriu legal de la llengua catalana és absolutament deficitària, no cal dir-ho. A l'Aragó ja us he avançat una mica com ha anat la cosa. El 99, crec que va ser, el 2009 va haver aquesta llei de llengües de la mà d'un president catalanoparlant, el Marcelino Iglesias, que va ser derogada el 2011 quan va entrar el Partit Popular i que ara es tornarà a posar en marxa, sembla, amb el nou govern actual. Fixeu-vos, allò que comentava en Jordi, del poder, dels lideratges polítics, la importància que arriben a tenir, sobretot per tal de direccionar les expectatives sobre la llengua. I com la llengua acaba sent un element de conflictivització important de base ideològica, perquè acaba sent determinant en uns llocs més que en uns altres a l'hora de bastir majories en el govern. Bé, després parlarem una miqueta d'aquest lapau i del lapapip. Per tant, tenim un estatus d'oficialitat irregular que proporciona una capacitat limitada en graus diversos de gestionar el multilingüisme territorial. Fixeu-vos en una qüestió, nosaltres podem tenir un marc legal i l'altra cosa és que els lideratges de torn en el poder l'aprofiten. L'exemple més claríssim el tenim al País Valencià. Des de l'any 1995, la llei d'ús i ensenyament del valencià, l'any 1983, és que ha tingut una infrautilització, una infraaplicació. Per tant, depenen d'alguna manera d'optimitzar el marc legal, depèn de les elits al poder. Per tant, és molt important que les elits que tinguem al poder siguin elits favorables a la normalitat lingüística de la llengua catalana. Molt bé, aquestes són les bones notícies. Els elements de preocupació. Elements de preocupació. A veure, l'absència d'una autèntica comunitat sociolingüística. Allò que Lluís Vicent Aracil anomenava una comunitat de consciència. Necessitem que aquesta comunitat lingüística nostra, allò de salsa, de guardamar i de fraga, no només sigui un recurs retòric que ens serveix per comptar el nombre de parlants que tenim, aquests 10 milions. Necessitem activar-la. Aquest és un dels reptes indefugibles que tenim. Bastir estratègies de relació interterritorial que siguin sinèrgiques i a favor de la llengua. Fixeu-vos que tenim una sèrie de forces disgregadores que van a la contra. És el blaverisme al País Valencià, que ho tenim molt a prop, ja sabeu que és aquell moviment que té un vector lingüístic que anomenem secessionisme. El secessionisme és l'intent de desvincular el català del sistema català. Com? Qüestionant la teoria universitària que el que es parla al País Valencià no és res més que el català que van portar en el marc de la conquesta els cristians, convenientment modificat per qüestions d'abstrat i qüestions de substrat. Com ho fan? Doncs aduint la teoria fabulosa que el català, en definitiva, que el valencià és una llengua de procedència ibera. Els fabulosos orígens ibers del valencià que els remunten a uns romans que, quan van passar els àrabs, que eren els conqueridors i eren els que portaven una cultura potentíssima i s'hi van estar 7 segles, no només van abandonar ells la seva llengua, els àrabs,
sinó que van adoptar el valencià, que era la llengua dels poca roba que hi havia. Bé, el secessionisme, diguem-ho així, es desactiva retòricament des del moment en què qüestiona la ciència, però té una extraordinària potencialitat des del punt de vista simbòlic i emocional en un marc ideològic absolutament manipulat. I ens trobem que avui al segle XXI encara pot aparèixer el diputat del PP de torn que fa una moció de llei reclamant els orígens divers del valencià. Això ho tenim fa 2 dies. Per tant, conjunturalment, la unitat de la llengua la tenim qüestionada. Al concilmón polític resulta que pogués decidir sobre qualsevol cosa, ens trobem amb l'Aragó amb la broma de la pau de la llengua aragonesa pròpia de l'àrea oriental, el català, i la PAPIP, la llengua aragonesa pròpia de l'àrea pirinenca i prepirinenca. Una altra història. Sempre aquell divideix i vencerà, sempre aquell qüestionament de la comunitat sociolingüística. Bé, això ara s'ha derogat. Veurem el que durarà i quina ocurrència nova hi haurà quan hi haurà un altre lideratge al poder. Per tant, el tema de la disgregació ens juga a la contra i és fonamental que el combatem també com sapiguem. Tenim una compartimentació administrativa autista, perquè podria ser que tinguéssim una compartimentació administrativa col·laboradora. Esclar, en el marc de lideratges ideològicament contraposats, fixeu-vos que fins fa 4 dies Catalunya era l'únic territori irredempt. Tots els territoris de la catalanofonia de l'estat espanyol estaven en mans de governs hostils a la llengua. Clar, la col·laboració era mínima, nul·la. Ara s'obren unes possibilitats importants. Que convenientment modulades, intel·ligentment modulades, poden iniciar una fase d'aproximació absolutament necessària. Una compartimentació administrativa autista però a tots els territoris. A tots els territoris. No se n'escapa cap d'aquest funcionament tribal. Joan Fuster, el torno citant, un dels personatges centrals d'aquesta tragicomèdia nostra, deia que això del regionalisme és un fenomen essencialment catalunyès. Efectivament. Hem de canviar moltíssim les coses des d'aquí, en termes de comunitat lingüística. S'ha començat a fer. Els polítics que hi havia aquí a la taula es pensaven potser que jo faria unes crítiques, unes esmenes a la totalitat del que s'està fent. No és el cas. És més, diré que el comportament, el capteniment de la Generalitat de Catalunya, especialment els darrers anys, han tomat amb molta força aquesta qüestió de comunitat lingüística. Sobretot pel fet que s'han adonat que són els únics, són el bastió, i per tant han de dir alguna cosa, tenen la representativitat i s'han queixat políticament de coses que han estat titllades d'ingerència, com els models multilingües, plurilingües a les illes i al País Valencià. Per tant, s'ha fet un pas endavant que abans era portat amb molta més cautela. I això per a mi és un element positiu, especialment d'on ve, del món de la política. El món de la política sempre és tremendament cautelós, per dir-ho suau, a l'hora d'abordar aquestes qüestions. Clar, tenim un àmbit comunicatiu segmentat. Aquí ve el veritable problema. No ens coneixem els uns als altres, no ens coneixem, som uns veritables desconeguts. I aquesta segmentació comunicativa d'alguna manera és impulsada, és clarament impulsada. Si nosaltres poguéssim bastir uns mitjans de comunicació d'abast de domini lingüístic, moltes coses es resoldrien per elles mateixes. Per exemple, el tema normatiu, el tema dels models de llengua, de les dinàmiques comunicatives en termes de comunitat, acaben fent que els usuaris de la llengua trien, que siguin ells els que trien, i trien en funció de l'eficàcia comunicativa. Si només tenim comunicacions de base tribal, que en dic jo, esclar, l'aposta demarcativa de models lingüístics molt dialectalitzants està plenament justificada. És que la llengua no la volen per a d'altres mitjans. I per tant,
veiem que aquí tenim una qüestió, una dissonància que ens mareja extraordinàriament. Fixeu-vos que la comunicació és fonamental. És tan fonamental que és un dels reptes més importants que tenim. La supressió de mitjans de comunicació al País Valencià via legislativa, d'una banda de Canal 9, però sobretot la prohibició de la recepció dels mitjans de la comunicació de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, això és una aposta claríssima per una individuació referencial. Això el que pretén en definitiva és impermeabilitzar la societat valenciana a la causa de la normalitat lingüística. Tingueu-ho ben present, això. No és qüestions de models de llengua, ni qüestions de que si la unitat de la llengua i romanços d'aquestes característiques. En definitiva, allò que molesta de TV3 és una gestió normal del català. La presentació d'una llengua normal. I això és el que veritablement volen estalviar els soferts ciutadans valencians. És tan important que siguem capaços de bastir relacions. Molt bé. Tenim un procés de substitució lingüística en marxa. Diguem-ho així a la brava, i després ho matisarem. Clar, la interrupció de la transmissió lingüística intergeneracional és la traça més sinistra que es detecta ràpidament quan una llengua es troba en un procés de substitució. Esclar, si nosaltres mirem la llengua en tota la seva globalitat, aquest procés hi és. I és perquè el català s'està encongint, experimenta un procés de retracció per les puntes. La Catalunya del Nord, ho comentava Jordi, Alacant, aquell llibre del Grau de Montoya, Alacant, la llengua interrompuda, que fins i tot quantificava el nombre de catalanoparlants de primera llengua que quedaven a la ciutat d'Alacant, les conurbacions urbanes, etc. Tenim estadis de substitució lingüística encara avui. I per tant, és una qüestió que ens ha de preocupar moltíssim i que certament ens fa pensar en una anàlisi rigorosa i raonable d'aquesta realitat que probablement en determinats territoris la llengua catalana té els dies comptats. Els dies seran els que seran, però no hi ha arguments per pensar que això es pugui capgirar realment, perquè s'ha arribat a un estadi d'interrupció molt avançat. Estic parlant de l'Alguer i de la Catalunya del Nord. Per tant, tingueu-ho present, és un element clau. Minorització lingüística, hem dit que no era una llengua minoritària, és com una llengua mitjana, en un estadi de minorització. Però aquesta minorització, és a dir, no podem viure en català. Tots i a tot arreu i en totes les circumstàncies comunicatives. Fins i tot en l'oasi de la catalanitat, en els territoris més ben amb dinàmiques comunicatives més favorables, com és Catalunya, tenim uns àmbits, com el socioeconòmic, com el de l'oci, com el de la justícia, on la llengua catalana té unes deficiències extraordinàries. Fins i tot en els territoris amb més potencialitat. Esclar, hi ha un desequilibri territorial molt important. La gent pot viure molt més en català, no cal ni dir-ho, a Catalunya, que no al País Valencià. Fixeu-vos amb la prelació. Catalunya i Andorra tindrien una mica més les dades més favorables a partir d'aquests indicadors, ja en parlarem ara una mica, d'interrupció de la transmissió lingüística, de llengua inicial i llengua d'identificació. Catalunya i Andorra anirien per davant, especialment Catalunya. Les Illes Balears aniria al darrere. Continuaria el País Valencià, que ja miraria una mica de reüll als territoris amb veritables problemes, l'Alguer i la Catalunya del Nord, i la Franja. La Franja, fixeu-vos que és una novetat. La Franja, el que està passant a la Franja és molt greu. I precisament farà un mes aproximadament es va llegir una tesi doctoral, Nacho Sorolla, un xicot de Penarroja de Tastavins, que treballa amb mi, és el tècnic de la xarxa Cruzcat, a l'Institut d'Estudis Catalans, va llegir la seva tesi doctoral sobre xarxes socials i la presència de la llengua a la Franja. Clar, a la Franja, fixeu-vos que era el territori, l'any 2003-2004, en les primeres onades demolingüístiques que es van fer, era el territori que presentava un índex de catalanoparlants inicials més important. Per què? Doncs perquè és un territori on la immigració hi va arribar mínimament i era un ecosistema més inalterat que la resta.
A més, la normalitat a la franja es bastia sobre aquella concepció de la diglòssia, que a mi m'agrada sempre posar en quarantena, però la normalitat de la franja era, diguem-ne, que el català és la llengua del paisatge lingüístic, la llengua del carrer, la llengua de la col·loquialitat, però en canvi el castellà s'assumeix majoritàriament que és la llengua que és la llengua formal. Esclar, alerta perquè tots sabeu que hi ha un qüestionament d'aquesta distribució funcional per tota una sèrie de sectors, però que han fet un gruix molt relatiu en el marc d'una població que encara té la llengua, el xapurrial, en una matriu valorativa molt baixa, amb un cert autoodi, fins i tot podríem dir. El que ha passat a la franja ens situa en una nova dinàmica, on ha arribat nova població, molta castellanoparlant, la llengua ha anat entrant en un declivi d'usos importantíssim i s'ha detectat com catalanoparlants habituals acaben parlant en castellà entre ells, en les generacions joves. Per tant, les xifres que tenim ara de la franja de Ponent i les anàlisis més qualitatives, com és la que ha fet Nacho Sorolla, són absolutament negatives. Ens plantegen un veritable problema a la franja, un veritable problema. Bé, veiem que per tant hi ha un desequilibri territorial. Polítiques lingüístiques. Clar, polítiques lingüístiques amb interessos divergents. Fixeu-vos que aquí es juga un gran debat ideològic entre les polítiques lingüístiques intervencionistes i les liberalistes. Les polítiques lingüístiques intervencionistes són aquelles que volen per a la llengua una sèrie de mesures protectores, perquè d'alguna manera es justifiquen aquesta discriminació positiva, que és un sintagma molt desafortunat, però bé, utilitzen aquestes mesures de protecció per tal de rescabalar la llengua de la usurpació de funcions de què va estar objecte mitjançant una política absolutament adversa, històrica. Per poder tornar a l'estat de normalitat que hi hauria hagut sense aquestes polítiques, es volen aplicar aquestes mesures. Principat de Catalunya, posem per cas. Clar, l'altre vèrtex són les polítiques lingüístiques liberals. Aquelles que volen, en la versió extrema, que no hi hagi intervenció política sobre les llengües. I una versió més atenuada, si hi ha intervenció lingüística, que siga absolutament equidistant entre unes llengües i les altres. Clar, fixeu-vos que això és una trampa importantíssima. Això és el darwinisme lingüístic. És a dir, com pots gestionar amb mesures equivalents d'equitat les llengües que funcionen en un determinat ecosistema si el que volem és gestionar un ecosistema absolutament desequilibrat. Les mesures igualitàries per a una situació sociolingüística desequilibrada. Els ensenyaments, els models de plurilingüisme, que el que volen és un terç de català, un terç de castellà i un terç d'anglès. Esclar, ens posen contra les cordes. És que hem de gestionar una normalitat lingüística que ara se'ns presenta com absolutament desequilibrada. És una trampa. El que passa que és una trampa que va de bracet d'una ideologia que és la ideologia a l'ús actualment i que funciona al voltant de paraules com llibertat, la llibertat de tria, etc., que acaben consolidant un discurs tremendament sinistre i que ens fa moltíssim mal i que fa caure la pesada a moltíssima gent de bona fe. Per tant, és un element discursiu que l'hem de tenir ben present. Per tant, hem vist que hi ha una ordenació asimètrica del multilingüisme estatal, ho deia el Jordi, però hi ha unes llengües a l'Estat, resulta que hi ha unes llengües amb territori i una altra que el té tot el territori, el d'ella i el dels altres, que és que no té llengua el castellà, que no té territori el castellà. És clar que té territori el castellà, justament si li resteu el territori del català, del basc i del gallec, si conteu l'asturià, l'aragonès, etc., tindreu el territori del castellà. És, diguem-ne, la ideologia de la llengua comú que us parlarà el Moreno Cabrera. Esclar, que hi ha només aquesta possibilitat de gestionar les llengües? No.
N'hi ha moltes, només cal obrir les finestres al món i veureu que hi ha d'altres possibilitats de gestionar les llengües a Suïssa, a Bèlgica, al Canadà, etc. Experiències de gestió diferents. Molt bé. La manca d'oficialitat a la Unió Europea és un problema, què voleu que us diga? Nosaltres necessitem que la nostra matriu valorativa sigui tan important que la potenciem al màxim. Els elements cognitius a l'hora de bastir els usos sobre una determinada llengua són determinants. Necessitem que el català també siga oficial a Europa i que aquesta anomalia, que el cas maltès, posàvem tota la cruesa damunt la taula, siga resolta, siga clarament resolta. Però és que a més a més, més enllà de la matriu valorativa, també hi ha la possibilitat de participar en tota una sèrie de programes de gestió de les llengües, educatius, d'oci, etc., que només els tenen les llengües d'estat. També perdem oportunitats. És un espai, el de la Unió Europea, que hem de vetllar per continuar guanyant. Bé, el context sociolingüístic, deficitari, molt deficitari. Quants en som? 13,6 milions. La vegada que ens vam comptar, des de la xarxa Cuscat, els vam comptabilitzar a partir de les enquestes i vam fer les projeccions, la darrera vegada va ser el 2012. Ara en som menys. Jo crec que en som al voltant de 12 milions i mig. 12 milions i mig. 13 milions i mig. Bé, a Catalunya tenim el 55%. Al País Valencià hi ha un 31%, a les Illes un 8%. Tot plegat fa un 94%. Aquest és el nucli dur de la llengua. Els altres territoris fan el 6%, fins i tot comptant els 758 del CAG. El 6%. On es debat el futur de la llengua? Sobretot es debat en aquests tres grans territoris. Esclar, malament aniríem si realment acabem assumint allò que diuen alguns que el català es salva a tot arreu o no se salvarà. Perquè el català no se salvarà a tot arreu. El català només se salvarà en aquests territoris on hi haurà una consciència social majoritària de rehabilitació lingüística. Això és així. I ens podem plànyer, podem estar tristos o no, però la societat acabarà manant. I el gran debat sobre el futur del català el tenim en aquests tres grans territoris, sense menystenir, òbviament, la importància que per mi tenen els altres. Mireu, aquests 13,5 milions que tenim a 2014, com ha funcionat això? Aquí tenim que entre el 2001 i el 2014 hi ha hagut una pujada de 2,1 milions d'habitants, un 18,4%. Estic parlant d'aquest increment de població que ha portat les noves migracions, aquestes internacionals. Les immigracions de base internacional que ens aporten aquí un mosaic lingüístic impressionant. Entre 2012 i 2014 hi ha hagut un descens de 140.000 habitants. Hi ha hagut un moment en què, vinculat a l'economia, s'ha aturat les onades migratòries i hi ha hagut una regressió de població. Fixeu-vos que així i tot tenim una població similar a estats europeus com Suècia, com Hongria, com Txèquia, per damunt, de Portugal, Grècia, Bèlgica. Un context demogràfic i econòmic que és la base de tot plegat. Bonança econòmica, una dècada prodigiosa, l'any 1998-2008, una crisi el 2008 i un nou cicle que s'inicia a partir de la crisi. La bonança econòmica ens porta a immigració, el nou cicle, regressió demogràfica. Fixeu-vos el tema econòmic, els aturats. En aquesta primera fase, fins al 2008, tenim una mitjana de 600.000 aturats, un gaire 9%, que en època d'opulència, imagineu-vos si no és una anomalia dramàtica, que quan millora hi hagués un 9% d'aturats. Clar, tenim que a partir del segon trimestre del 2008 s'inicia un augment espectacular d'aturats que fa que quan entrem al 2009 ja hem superat, hem duplicat els aturats que hi havia. I encara hi ha hagut un creixement exponencial que ens ha portat a un màxim de quasi 2 milions d'aturats, un 28% de la població aturada, en els territoris de parla catalana. Estic parlant en termes de catalanofonia, fixeu-vos. Bonança econòmica en aquest període, que ens ha portat immigració, crisi, nou cicle, per tant, aturada de la immigració.
Evolució de la comunitat lingüística. Bé, com ho fem? Com analitzem? Tenim tota una sèrie d'instruments estadístics que ens permeten avaluar l'estat de la llengua. Hi ha des de censos lingüístics, a enquestes de base sociològica que tenen preguntes lingüístiques, a enquestes estrictament lingüístiques, etc. Cada territori en té. Tenim molta informació, en uns territoris més que en uns altres. I en alguns territoris, fins i tot, hi ha hagut una certa apagada de molt lingüística, una voluntat de no fer enquestes per no saber com, per no donar informació de com evolucionava la llengua, que és el cas valencià, que entre el 1995 i el 2004 no hi va haver ni una dada. I fins que va ser un clam popular dels que enteníem que allò anava amb el borràs, van començar a fer una primera enquesta. Bé, no entraré al detall de tot això. Mireu, parlant del català, en aquesta comptabilització estem en aquests 10.096.000, el 2003, per tant, 10 anys abans, n'hi havia 9,1, hi ha hagut un creixement d'1 milió de parlants, d'1 milió de parlants, hi ha hagut, això és així, no ho dubteu, que l'entenen, hi ha aquesta xifra, dels 12,7 milions, 11 milions l'any 2003, en 10 anys hi ha hagut un increment d'1,7 milions de persones que declaren entendre'l, Aquí sempre quan dic declaren saber parlar i declaren entendre, heu de fer una mica la reflexió que quan entrem a fons amb aquesta pregunta hem de pensar que hi ha determinades situacions que es declaren com a positives que en realitat no ho són ben bé de positives. No són tan positives com les valoraríem. Clar, això se substancia sobre aquests 4 milions i mig de catalanoparlants inicials. Molt bé. Fixeu-vos la diferència. 10,1 milions de parlants, però 4,5 milions que el tenen com a llengua primera. Capacitat d'atracció important. Si fem aquest indicador, els parlants, quants de persones saben parlar segons parlants inicials, tenim un indicador d'un 2,32. Cada parlant inicial n'hi ha 2,32 que el saben parlar. I aquesta progressió. Com passa que si nosaltres mirem a les llengües del món veurem que el castellà, entre els que declaren saber-lo parlar i els que el tenen com a llengua inicial, hi ha una progressió d'un 1,31, el rus un 1,65, el francès un 2,52, l'anglès un 2,82. Per tant, la capacitat d'atracció del català ha estat important. Tingueu-ho present, això. Que ningú, diguem-ne, es posa una vena als ulls quan hi ha coses que puguem dir com a positives. I són, també hi són. Mireu, hi ha dues coses per a mi centrals a l'hora d'abordar la salut de la ment, que és com funciona el decalatge entre la llengua inicial i la llengua d'identificació, i l'altre és la interrupció de la transmissió lingüística. Mireu, llengua inicial i llengua d'identificació. La llengua inicial és això que us deia, la llengua que heu après, o les llengües que heu après a la llar, que us han transmès aquests 4 milions i mig de catalanoparlants. La llengua inicial, en canvi, adoneu-vos que és un concepte molt més interessant, perquè en la vida dels individus poden produir-se mudes lingüístiques, amb l'accés al treball, amb el trasllat a una determinada zona on l'entorn sigui catalanoparlant, en casar-te amb una Lozana andaluza o amb una Montserrat de la seva, el treball, els entorns laborals, etc. Es poden produir moltes mudes lingüístiques. Aquestes mudes lingüístiques són favorables al català. Si la primera columna és més baixa, la llengua inicial, i la segona és més alta, la progressió és positiva. On passa això? Passa a Andorra i passa a Catalunya, i en menor mesura, però també passa a les illes. A la Franja hi havia un equilibri tendent a la baixa, a la que hi ha la Catalunya del Nord, fatal. Això és important que ho tinguem present, perquè és un element clau de capacitat d'atracció de la llengua. Si passés a l'inrevés, que els matrimonis mixtos, posem per cas, optessin massivament, com passa al País Valencià, pel castellà, tindríem un altre
visualització de la situació. No tenim dades del País Valencià, no les tenim, perquè hi ha un interès específic a no posar la pregunta a les enquestes que fan de llengua inicial i de llengua d'identificació. I hem de fer extrapolacions sobre aquesta qüestió. I ho hem de fer a través d'analitzar la llengua a la llar, etc., però sempre són dades que no les acabem de veure gens clares. Però deixeu-me dir que molt em temo que la dinàmica no és gaire bona. Bé, què passa a Catalunya, posem per cas? Vosaltres heu vist un exemple molt clar. Gent del món sobiranista que tenen cognoms en castellà, que són cognoms castellans. Aquesta gent és el cas paradigmàtic de llengua inicial castellana i de llengua d'identificació catalana. Han passat coses en la seva vida. Hi ha hagut un canvi d'identificació lingüística. Mireu, la primera columna. Dels que tenen el català com a primera llengua, el 97% el tenen com a llengua d'identificació. Només un 2,2% s'identifiquen amb el castellà. També hi ha un flux poblacional, un canvi de població que té el català com a llengua inicial, que s'acaba identificant amb el castellà. Un 2,2%. Però la segona columna, que és la dels que tenen el castellà com a llengua inicial, els que s'identifiquen amb el català per totes aquestes circumstàncies vitals que us estava comentant, són gairebé un 10%. Que això en xifres absolutes és molt important perquè el col·lectiu castellanoparlant és més important que el catalanoparlant. És més important, com veurem ara. Això a Catalunya. Per tant, fixeu-vos que aquests fluxos entre llengua inicial i llengua d'identificació ens donen una anàlisi molt interessant i en aquest cas positiva de com funciona la llengua. El problema el tenim en la tercera columna, el de les altres llengües que conviuen amb nosaltres, on resulta que el 74,4%, el 74,3% mantenen la identificació lingüística amb la seva llengua, però un 20% se'n va cap al castellà i només un 6% se'n va cap al català. Per tant, tenim un problema d'atracció dels pel que fa a identificació lingüística, que després té unes repercussions importantíssimes amb els usos d'aquesta qüestió de la identificació lingüística. Tenim un problema important de captació dels immigrants, d'aquestes noves migracions. L'altre paret mestre d'una llengua, la interrupció de la transmissió lingüística intergeneracional. Això és una operació sintètica d'anàlisi del que passa. És una cosa que se'n diu ITIC, Índex de Transmissió Lingüística Intergeneracional, que va elaborar un demolingüista, el demolingüista, que és Joaquim Torres. Mireu, si ens trobem a la part positiva, a la part de dalt, veurem com aquest ITIC és molt favorable a Andorra. A Andorra han canviat moltíssim les coses des que l'any 1999 van veure les orelles al lloc perquè se'n van adonar que la no intervenció lingüística els estava creant uns problemes identitaris importantíssims i en el moment en què tenen la potestat de poder gestionar perfectament el seu territori han anat canviant les coses de manera extraordinària a Andorra. Catalunya li va al darrere. Després, les Illes Balears. Després tenim la Franja i el País Valencià, que això és gairebé, estadísticament, no és ni tan sols significatiu. Però en tot cas, és una notícia positiva que el País Valencià, globalment, genèricament, puguem marcar una interrupció d'aquell procés de substitució lingüística. Això requeriria una altra xerrada que no penso fer-ho. Per poder-vos explicar els matisos que hi ha sobre aquesta diagnosi del País Valencià. Pel que us digui que a l'Alguer i a la Catalunya del Nord, la interrupció ha anat fent el seu camí de manera inexorable. Per tant, aquí tenim dos parets mestres per tal de poder saber la salut lingüística de la llengua importants. La llengua inicial i la llengua d'identificació i la transmissió lingüística intergeneracional. A veure... Sí, i ara anirem una miqueta aquí a Catalunya i a Terres de l'Ebre. Fixeu-vos que aquí hi ha una comparativa entre les dades generals de Catalunya i les de Terres de l'Ebre, segons la darrera enquesta, l'enquesta d'usos lingüístics de la població de 2013. Fixeu-vos que la columna blava és la general de Catalunya, l'altra és la de Terres de l'Ebre. Sempre Terres de l'Ebre està per damunt de la mitjana general de Catalunya en les habilitats competencials. Tant a entendre la llengua, que està pràcticament universalitzada aquí, en un 96,7%, un 94,3% a Catalunya, la capacitat de parlar la llengua.
Fixeu-vos que aquí també està gairebé universalitzada, amb un 91%, importantíssim, enfront d'un 80% a la globalitat de Catalunya. La capacitat, declaren saber-lo parlar, alerta perquè només us dono una pista. Quan entrem a coneixements forts de la llengua, analitzant unes altres preguntes que no són dicotòmiques. Saps parlar sí o no? No. Saps parlar bé, molt bé, prou bé, mitjanament, tal. Aleshores resulta que això passaria a ser aproximadament un 60 o un 65%. Els coneixements forts de la llengua generals a Catalunya. Bé, això són les dades dicotòmiques que ens fan més goig que les dades matisades. I després les habilitats, diguem-ne, lectoescriptores, tenen un llarg recorregut perquè són el resultat, en definitiva, d'una sèrie de generacions que encara no han passat per l'escola. Bé, això és, diguem-ne, pel que fa a habilitats competencials. A Catalunya, en general, fixeu-vos amb les incompetències. Jo crec que hi ha una de cada 5 persones declara no saber parlar català. Aquí tenim un recorregut important, encara, una de cada 5 persones. I l'habilitat de parlar és l'habilitat important, és aquella que realment ens mostra la vitalitat d'una llengua, la presència d'una llengua. Mireu, els coneixements de català de manera diacrònica, l'any 2008. Només vull que mireu la dada de l'habilitat de parlar de 2008, la blava, forta, la més forta de totes. Aquí va un sotrac impressionant a Catalunya, sobre una davallada percentual important. Davallada percentual. Abans us he parlat de xifres absolutes i us he dit que havia augmentat 1 milió de persones. Això no entra en contradicció. Una cosa és l'augment de parlants en xifres absolutes i l'altra cosa és el gruix freqüencial que tenen aquests parlants. Fixeu-vos que hi ha hagut una alteració demolingüística brutal. Hi ha hagut una quantitat de població importantíssima que ha entrat aquí i ha trasbalsat els percentatges. La llengua pot avançar en xifres absolutes, però es pot quedar en termes percentuals per sota. Això és una qüestió purament estadística, no? L'habilitat de parlar, que m'interessa moltíssim, el 2008 es van encendre tots els llums d'alarma. I hem vist que, afortunadament, el 2013 les coses han canviat la direccionalitat. S'ha canviat la direccionalitat. Bé, aquí el que hi ha és, sobretot, el pes d'aquesta immigració que trasbalsa percentualment el col·lectiu que era catalanoparlant, o que deia que parlava català. Mireu, Terres de l'Ebre passaria una mica el mateix, fixeu-vos a 2008, 83,2% a parlar, i en canvi hi ha una pujada al 91,5% en les dades del 2013. Hi ha hagut una remuntada. Bé, i acabarem aquí. Aquestes dades ens poden interessar. Les de baix, les blaves. Abans ho comentàvem això, Jordi, era a propòsit del que deies de Catalunya, etc. La llengua inicial, quants en som de catalanoparlants de llengua inicial a Catalunya? 31%. Quants en són en castellà? 55%. Quina diferència hi ha? Un 24%. 24 punts percentuals de diferència hi ha a favor del col·lectiu castellanoparlant de llengua inicial. Què ha passat? Ha passat que el diferencial que ja hi havia abans del tombant del mil·lenni s'hi ha afegit tota la població castellanoparlant que ens ha arribat amb les noves migracions, que es calcula en un terç d'aquesta població és castellanoparlant d'una gran quantitat de països i per tant han fet augmentar aquest 55% de castellanoparlants. Què passa quan mirem lo de la llengua d'identificació? Que el català guanya i el castellà perd. 36,4 de llengua d'identificació, 47,5 de llengua... 47,5 en castellà. 36,4 català, 47,5
castellà. 11 punts diferents. Aquests 24 de diferència s'han convertit en 11. Interessant. Insuficient. Interessant. Interessant. Això vinculat a la llengua habitual. Esclar, la llengua habitual. La llengua habitual a 2013, fixeu-vos que presenta un diferencial de 14 punts favorables al castellà. 36,3 enfront d'un 50,7. La llengua habitual. Fixeu-vos en què coincideix la llengua habitual, grosso modo. Amb la llengua inicial o amb la llengua d'identificació? Amb la llengua d'identificació. La xifra potent que hem de consultar és la identificació. Nosaltres hem de vetllar perquè hi hagi identificació lingüística. Ha d'haver identificació lingüística, perquè això té unes repercussions en l'ús automàtiques. Bé, aquest és un panorama que és la mitjana catalana. Què passa a les Terres de l'Ebre? Passa justament a l'interès. Tenim un 68,3% de llengua inicial catalana enfront d'un 15,7% de castellà. També hi ha un guany de llengua inicial a llengua d'identificació. Del 68,3 es passa a 71,4. El castellà baixa més, encara s'augmenta el diferencial perquè fa a llengua d'identificació. I en un context on la majoria són catalanoparlants, encara hi ha més augment de l'ús del català. Va per damunt dels que la tenen com a llengua d'identificació. 73,8%. És la creació de contextos interpel·lants, la creació d'un univers comunicatiu on el català gairebé siga necessari. La presència augmenta, no cal ni dir-ho. Esclar, jo crec que hauríem de ser capaços d'exportar aquesta realitat. Si això realment ho poguéssim comercialitzar, seria una glòria, perquè aquí tenim certament una situació comunicativa molt més propera a la normalitat lingüística que jo definia en el començament de la meva xerrada, que no la que puc dibuixar ara al millor territori, al territori que té les millors dades d'aquesta catalanofonia. Clar, fixeu-vos que aquí tenim Terres de l'Ebre marcades amb usos de més del 70% i que ens situen al capdamunt del rànquing de llengua habitual segons àmbit territorial. Bé, jo acabaré aquí. Fixeu-vos que la realitat lingüística catalana és una realitat calidoscòpica. És una realitat que presenta situacions molt diverses. Jo sempre utilitzo la metàfora ferroviària, ja l'heu sentit en alguna ocasió, la metàfora ferroviària, que diu que hi ha una locomotora, que és Catalunya, que és la locomotora i a més ha d'assumir aquesta condició desacomplexadament. És la locomotora i porta un acompanyant que fa poc gruix, que és Andorra. Són 70.000 persones que hi ha a Andorra. Esclar, després tenim dos vagons a la cua a punt de descarrilar, que serien l'Alguer i la Catalunya del Nord. Això ho tenim fotut, realment. I després tenim tres vagons al bell mig problemàtics. Tenim un vagó, que és el de les Illes Balears, que intenta agafar-se amb força a la locomotora, especialment en els moments en què els lideratges polítics ho permeten. És un vagó on hi ha molta gent, i es barallen, les qüestions lingüístiques es barallen moltíssim, però ara reben uns i ara reben els altres. I en el País Valencià, fins ara, és un vagó on també hi ha molta gent i també es barallen tots, es barallen moltíssim, però sempre reben els mateixos. Sempre reben els mateixos perquè són més pocs. Ara hi ha hagut una conjuntura astral que permet pensar que les coses poden anar canviant. Veurem què passarà. Tenim un horitzó obert amb un canvi d'elits que jo les poso en tota la quarantena del món fins que veurem si les actituds i les proclames polítiques acaben coincidint amb els comportaments. Per tant, amb la política lingüística efectiva que acabarà. Ja veurem. I lamento donar molt males dades de la franja de Ponent, que en aquests moments és important que pugui encetar-se una reflexió sobre el que està passant allí per veure si hi ha alguna possibilitat real de capgirar-ne la situació. En qualsevol cas, amb aquesta llengua en conjunt, amb situacions sociolingüístiques tan desequilibrades, més enllà de tot això, jo crec que tenim una llengua que val molt la pena, una llengua que hem de fer per manera que
que siga una llengua europea capaç de difondre no només el nostre pensament, que per això mateix ja seria suficient, sinó també que sigui un vehicle de comunicació en el marc del que és la mundialització. Si som capaços, almenys, de fer passes fermes en aquest sentit, jo em donaré per molts. Moltes gràcies.